Consciència fonològica. Onomatopeies. Ara veuràs la imatge d'un d'aquests animals i escoltaràs el so que fa. Para atenció, perquè després l'hauràs de fer tu. Escoltem. Reproduïm. Un altre. Escoltem. Reproduïm. El següent. Escoltem. Reproduïm. Fantàstic! Tornem de nou. Escoltem. Reproduïm. Sona genial! Escoltem. Reproduïm. Anem per un altre. Escoltem. Reproduïm. Ha estat superdivertit. Onomatopeies. Joc de consciència fonològica.